Estem perdent el temps. Tot plegat és molt absurd. Calla, que si no, no funciona. Doncs jo prefereixo que no funcioni. Us parla l'esperit Piaget. Quin és el vostre neguit? Estem farts que sempre ens manin. I d'estudiar. I de no poder jugar a la consola cada dia. Tant de bo el món fos al revés. El vostre desig serà complet. Profe, comencem ja la classe? Això dic jo. Vinga, examen sorpresa. Mucha faena, ¿eh? Que fàcil. Profe, m'està copiant! Només estava demanant la goma. Nois, és l'hora. Deixeu els exàmens a la taula i sortiu al pati. I sobretot, feu ordenadament. Ja m'ensuma a jo que això no sortiria bé. Però què dius? No ves com sí que ha funcionat? Com que ha funcionat? Realment era això el que volíem? Tot jo no veig cap consola enlloc. Ai, que crec el que vaig dir... Tengo miedo, mucho miedo. Un moment. Crec que sí que ha funcionat. No volíem anar nosaltres? Mireu el Lucas i l'Ela. Profe, puc anar a la lavabo? ¡Profe! ¡Me esperan yo no! ¡Ay! ¡Calla, vale! ¡Me fes mal! M'has donat tu No, tu a mi m'has fet l'altra banqueta! Profe, m'he fet mal! Posa't aigua i ja està. Aigua, si m'he fet molt mal! No em fa gaire bona espina. Cari, crec que ens hem de posar més seriosos en la nostra filla. Se'ns està anant per mal camí. És clar. El que tu diguis, amor meu. Irma... Digues, papa. Filla meva, ja està ben de tant estudiar i estudiar. No vols tenir èxit com la teva germana i ser una gran youtuber? O et conformaràs amb ser la directora general d'una empresa de tecnologia com el teu pare? O la cap de pediatria, com la teva mare. Doncs bé, i fins aquí el review d'avui. Us ha agradat? Dóna-li like i subscriu al meu canal. Una altra vegada pizza? Nosaltres volem bròquil. Doncs s'ha acabat el bròquil. Guerra! Vinga! Seguiu! Més! No pot ser que portem més de 83 dies sense una baralla al pati. És que jo no puc pagar els meus companys. Jo friso per la seva felicitat. Hem viscut tantes coses junts que no puc. Castigats a la sala de videojocs! No pot ser que la seva filla tregui tan bones notes. Hem parlat amb ella, hem insistit i no ens fa cas. Doncs si segueix així ja podeu anar buscant una altra escola. Seguiu menjant, que no quedi res. Muy buenas tardes, bienvenidos a la autocaravana del misterio. Hoy tenemos con nosotros un invitado muy especial, el Dr. Rodríguez, llegado directamente desde Boston, que nos va a presentar su último y espectacular libro, Una tarde with my spirits. Això ho hem d'arreglar, no podem seguir així. Tens alguna idea?
Haurien de trobar algú que tingui coneixements avançats d'espiritisme. Pues baixa el volum. Hi ha alguns que estem intentant salvar la humanitat. Calla, cagueta, que està parlant un paio que té una pinta de friki. Una problemática muy común, oculta, que poca gente puede comprender. Y en este libro doy las claves para poder cesar con estos problemas. Si no hacemos nada, el problema irá en aumento. Hem d'aconseguir contactar amb el doctor Rodríguez. Así que si tiene algún problema relacionado con los que yo hablo en el libro, who you gonna call? You gonna call Dr. Rodríguez, pudiendo llamar al 666-000-00066. Si veus res estrany, un fantasma o esperit, who you gonna call? Dr. Rodríguez phone. Fantasma. Presencia. Dr. Rodríguez. Dr. Rodríguez. Están por todos lados. ¿Lo puedes notar? Presencia. Who you gonna call? Doctor Rodríguez? Doctor Rodríguez, com podem desfer-nos de l'esperit Piaget? Esperit Piaget era un caso muy complicado. Escribí un capítulo en mi libro Una tarde with my spirits, está en la página 194, está la solución. Vosaltres necessitem la vostra ajuda. Però què dius? No tenim temps per ximpleries. Però què voleu de nosaltres? Aquest està fatal. Vosaltres, calleu i veniu d'una vegada! Tots junts. Esperit, esperit, marxa't d'una vegada d'aquí. Lliure's dels teus poders i llença'ls a l'infinit. Ei, nois, sembla que tot ha tornat a la normalitat. Jessica, ja tinc el teu examen corregit i em sembla que t'has copiat d'algú, Quin examen? L'esperit Piaget és una presència que no marxarà mai. Sempre estarà entre nosaltres.